A Tortosa, Puigdemont ha sigut rebut per la corporació municipal a l'Ajuntament. A més de signar el llibre d'honor, l'alcalde li ha regalat una publicació de fotografies antigues de la ciutat i un exemplar del llibre sobre la disputa de Tortosa, que recull un passatge històric del qual part dels documents originals estan dipositats a Girona. Després de la visita a l'edifici consistorial, la comitiva s'ha desplaçat a peu fins a la seu del govern, on l'esperava la delegació de la plataforma. Durant el trajecte, diversos veïns s'han vist sorpresos per la presència del president pel carrer i en alguns casos no han deixat passar l'oportunitat per saludar-lo en persona. A l'arribada al carrer Montcada, Ferran Bel i el delegat Xavier Pallarès han explicat a Puigdemont l'estat de les obres de construcció de l'edifici que ha d'acollir les seus del govern a l'Ebre. Abans d'arribar al Palau Avària, encara ha tingut temps per entrar al Centre d'Interpretació de la Setmana Santa, on ha visitat les obres d'art dels passos de la processó des del diumenge de Rams. En una reunió a la qual no han tingut accés els mitjans de comunicació, la Federació de Veïns de Tortosa ha traslladat al president la preocupació pel retard en la presentació del Pla de Mobilitat de l'Hospital Verge de la Cinta. Carles Puigdemont els ha avançat el compromís per presentar aquest document la segona quinzena de febrer.